Hola, què tal? Ens trobem amb el Marta Vilà, que ens presenta un projecte que a priori sembla molt interessant a la Marta. Hola, bon dia, Sebastià. Què és això d'Ets un Sol? Bé, doncs Ets un Sol ve a ser un club social per conèixer persones i és una mica tots els que hem tingut aquells primers Nokias, aquells que deien un connecting people, però ara sense filtres ni pantalles, tornar una mica al ple de la conversa i a l'obrir-te a noves persones, que jo crec que sempre va molt bé. Un punt de trobada que anirem proposant activitats, que tothom qui li vingui de gust doncs està convidat. Si entreu al Facebook Ets un Sol, hi ha una mica la filosofia i segur que trobeu algun motiu que pot ser el vostre i podeu venir, però bueno, sí que m'agradaria aclarir que Ets un Sol es refereix no a la condició d'estar sol en relació a tenir o no tenir parella, no? Perquè potser, òbviament, ens n'hi anem, sinó que ets un sol, que ets un ser individual, que tens ganes de fer coses per tu mateix i que brilles per tu mateix com l'astre rei, no? Per això és Ets un Sol. Bueno, vaig demanar a veure si ens podien acollir en aquesta primera trobada i van ser pues, molt receptius a obrir-se aquest experiment. Llavors, esperem que funcioni molt bé i sigui la primera de moltes. I, bueno, doncs, per mi ha de ser... Molta gent pensa, ostres, un dijous, però havia de ser aquest dia un nou de gener, perquè per mi és una data molt especial i d'aquí que ens coneixem amb en Sebastià. Un 9 de gener d'ara fa 4 anys em van diagnosticar un càncer de mama i ara això ja ha quedat enrere, però sí que em vaig proposar que cada 9 de gener faria una cosa que em fes por i em fes il·lusió, i ara estic cagada i molt il·lusionada. L'any passat em vaig fer un piercing, però aquest any vull que el 2020 sigui un any fort i de bona gana diria, bueno, cancel·lem-ho, però no ens hem de deixar vèncer ni per la mandra, ni pel fred, ni per la vergonya, o sigui que us espero a tots aquest dijous. I sobretot, el requisit per trencar una mica el gel i per donar una mica de peu a que ens coneixem, heu de portar un pongo. O sigui, aquell regal que no voldríeu mai que us fessin, o que teniu per casa i no sabeu què fer, doncs l'emboliqueu i el porteu. I això serà una mica la dinàmica que farà trencar el gel, per això es diu desconegut visible. Vull dir que, a veure, ja si després ens fem amics arrel d'això, o qui sap, no sé, ens obrim al que ens pugui portar aquest any. Doncs ja ho sabeu, dijous a les 9 del vespre, Ets un Sol, un projecte que comença a caminar aquí, al Cafè de l'Orfeó.